Krishna, l'audiollibre. Capítol 6. Mort de Putana. Mentre Nanda Maharaj tornava a casa, va pensar en l'advertència de Vasudeva que podria haver-hi algun disturbi en Gokula. Certament el consell era sincer i no mancava de fonament. Així que Nanda va recapacitar. Hi ha alguna cosa de veritat en això? Per tant, per temor, va començar a orar-li a la Suprema Personalitat de Déu. És molt natural que un devot en perill pense en Krishna perquè no té cap altre refugi. Quan un xiquet està en perill es refugia en la seva mare i en el seu pare. De la mateixa manera, un devot està sempre sota el refugi de la Suprema Personalitat de Déu, però quan veu específicament algun perill, recorda ràpidament el Senyor. Kamsa, després de la seva consulta amb els ministres malèfics, va ordenar a una bruixa anomenada Putana, que dominava les arts diabòliques de matar xiquets xicotets mitjançant espantosos mètodes, que es dedicara a matar els xiquets de les ciutats, llogarets i camps de pasturatge dels voltants. Tals bruixes només poden emprar la seva màgia negra allí on ni es canta ni s'escolta el sant nom de Krishna. Es diu que on se vulla que es canta el sant nom de Krishna, encara que sigui el descuit, tots els mals elements, bruixotes, fantasmes i calamitats perilloses desapareixen immediatament. I això és particularment cert allí on el cant del sant nom de Krishna es fa seriosament, especialment en Vrindavan, quan el Senyor Suprem estava personalment present. Per tant, els dubtes de Nanda Maharaj es basaven veritablement en l'afecte que sentia per Krishna. La veritat és que les activitats de Putana, malgrat els seus poders, com el de volar per l'aire, no suposaven cap perill. Putana va anar sense autorització a la regió de Gokula, on residia Nanda Maharaj. Vestida elegantment, va entrar a casa de Mare Yashoda. Semblava molt bella, amb la seva estreta cintura, els pits ben formats, engalanada amb arracades i flors en el pèl. Mirava a tothom somrient, atractivament, i tots els habitants de Vrindavan van quedar captivats. Les innocents pastores van pensar que era la deessa de la fortuna que venia a Vrindavan amb una flor de lotus a la mà. Es semblava que havia vingut personalment a veure a Krishna. A causa de la seva exquisida bellesa, ningú va impedir els seus moviments i per això va entrar lliurement a casa de Nanda Maharaj. Putana, l'assassina de moltíssims xiquets, va trobar el bebè Krishna tombat en un llit i es va adonar immediatament que el bebè ocultava les seues inigualables potències perquè semblava un ardent foc ocult sota les cendres. Putana va pensar, aquest xiquet és tan poderós que pot destruir tot l'univers en un instant. Krishna es va comportar com faria un nounat i va tancar els seus ulls com per a evitar el rostre de Putana. Aquest tancament dels ulls és interpretat de diferents maneres. Alguns diuen que Krishna va tancar els ulls perquè no li agradava veure la cara de Putana, que havia matat a tants xiquets i que ara havia vingut a matar-li a ell. Uns altres diuen que Putana va dubtar a prendre el bebè en la seva falda perquè una cosa extraordinària li estava sent dictada des del seu interior i que per donar-li seguretat, Krishna va tancar els ulls per a no espantar-la. I encara n'hi ha uns altres que interpreten que Krishna va néixer per a acabar amb els dimonis i protegir els devots. Una altra interpretació és que Krishna va tancar els seus ulls perquè ell simplement va pensar que Putana era la seva nodrissa. Putana es va acostar a Krishna per a oferir-li el seu pit com si desitjara lletar al Senyor. Krishna és tan misericordiós que fins i tot sabent que Putana havia anat a matar-ho, la va prendre per la seva nodrissa o mare. Quan Putana va prendre el bebè Krishna en la seva falda, tant Yashoda com Rohini eren presents, però com anava tan ben vestida i mostrava afecte cap a Krishna,
no li ho van prohibir. No eren conscients que era com una espasa dins d'una funda ben decorada. Putana s'havia untat un verí molt potent en els pits i, immediatament després de prendre el bebè en la seva falda, li els va oferir perquè mamara. Tenia l'esperança que tan prompte com ell xuplara, moriria. Però el bebè Krishna va prendre veloçment el mugró en ràbia, el va xuplar a la llet enverinada juntament amb la força vital de la diablesa. En altres paraules, Krishna va xuplar simultàniament la llet del seu pit i la va matar succionant-li la vida. Krishna és tan misericordiós que pel fet que Putana va vindre a oferir-li la seva llet materna, ell va satisfer el seu desig i va acceptar l'oferiment com un acte d'amor maternal. Però, per a detindre-la i que no cometera més crims, ell immediatament va acabar amb ella. I pel fet que la diablesa va morir a les mans de Krishna, va obtindre l'alliberament. Mentre Krishna li oprimia el pit amb extrema força i li succionava fins l'alè, Putana va caure a terra, va estendre els braços i les cames i va començar a cridar: «Oh, fill, deixa'm, deixa'm!» Plorava a crits i transpirava. Tot el seu cos es va humitejar. Mentre moria cridant, es va produir una tremenda commoció en la terra i en els cels, en els planetes superiors i inferiors i en totes direccions, i la gent va pensar que caïen llamps. Així va acabar el malson de la bruixa Putana, que en morir va assumir la seva verdadera característica de gran dimoni. Va obrir la seva boca feroç i va estendre braços i cames per tot arreu. Va caure exactament igual que Vritasura en ser colpejat pel llamp d'Indra. El seu llarg cabell es va escampar per tot el cos, el seu cos caigut va créixer fins a cobrir un espai de quasi 20 quilòmetres, fent trossos tots els arbres dels voltants. I tothom es va esbalair en veure aquell monstruós cos. Les seues dents semblaven reixes de forcat i les seues fosses nasals coves de muntanya. Els seus pits semblaven xicotets pújols i el seu pèl era una immensa mata vermellosa. Les conques dels seus ulls semblaven pous secs i les seues dues cuixes les dues riberes d'un riu. Les seues dues mans semblaven dos ponts fortament construïts i el seu ventre un llac sec. Tots els pastors i pastores van quedar esglaiats de sorpresa i admiració en veure allò. I el tumultuós so de la seva caiguda va commocionar els seus cervells i oïdes i va fer bategar amb força els seus cors. Quan les gopis van veure el xicotet Krishna jugant intrèpidament en la falda de la morta Putana, es van acostar ràpidament i el van alçar. Mari Yashoda, Rohini i altres gopis majors van dur a terme immediatament els rituals favorables necessaris, prenent la cua d'una vaca i fent un vol al voltant del cos del xiquet. Ho van llevar completament amb orina de vaca i sobre el seu cos van empolvorar la pols alçada per les peülles de les vaques. Tot això per a salvar el xicotet Krishna de futurs accidents desfavorables. Aquest incident ens dona una clara indicació de l'important que és la vaca per a la família, la societat i els éssers vius en general. El cos transcendental de Krishna no requeria cap protecció, però per a instruir-nos sobre la importància de la vaca, el Senyor el van empastifar amb fem de vaca, el van llevar amb orina de vaca i el van ruixar amb la pols que alcen les vaques al caminar. Després d'aquest ritual de purificació, les gopis, dirigides per Mari Yashoda i Rohini, van entonar els noms de Vishnu per a donar al cos de Krishna plena protecció contra totes les influències malignes. Es van llevar les mans i els peus i van prendre 3 xarrups d'aigua, com és costum abans de cantar un mantra. Van cantar el següent: El meu volgut Krishna, que el Senyor, el nom del qual és Aja, protegisca les teues cames. Que el Senyor Maniman protegisca els teus genolls. Que el Senyor Yagya protegisca les teues cuixes. Que el Senyor Achyuta protegisca la part superior de la teua cintura.
que el senyor Hayagriva protegisca el teu abdomen, que el senyor Keshava protegisca el teu cor, que el senyor Isha protegisca el teu pit, que el senyor Surya protegisca el teu coll, que el senyor Vishnu protegisca els teus braços, que el senyor Urukrama protegisca el teu rostre, que el senyor Ishvara protegisca el teu cap, que el senyor Chakradhara protegisca el teu front, que el senyor Gadadhar protegisca la teua esquena, que el senyor Madhusudan, que porta un arc a la seva mà, protegisca el teu costat dret, que el senyor Ajana protegisca el teu costat esquerre, que el senyor Urugaya, amb el seu caragol de mar, et protegisca per tots costats, que la personalitat de Déu, Upendra, et protegisca des de dalt, que el senyor Tarkashya et protegisca en el sol, que el senyor Haladar et protegisca des de tots costats i que la personalitat de Déu coneguda com Rishikesha protegisca tots els teus sentits, que el senyor Narayana protegisca els teus aires vitals, que el senyor de Swetadvip, Narayana, protegisca el nucli del teu cor, que el senyor Yogeshvar protegisca la teua ment, que el senyor Prishnigarba protegisca la teua intel·ligència i que la suprema personalitat de Déu protegisca la teua ànima. Mentre jugues, que el senyor Govinda et protegisca per tots costats i quan dormes, que el senyor Madhava et protegisca de tot perill, quan camines, que el senyor de Vaikunta et protegisca de caure't, quan estàs assegut, que el senyor Narayan et doni tota protecció, i mentre menges, que el senyor de tots els sacrificis et doni tota protecció. Així, Mare Yashoda va entonar diferents noms de Vishnu per a protegir les diferents parts corporals del xiquet Krishna. Mare Yashoda estava fermament convençuda que havia de protegir el seu fill de diferents classes d'esperits malignes i fantasmes que fan que les persones obliden la seva pròpia existència i veguen trastornats els seus aires vitals i els seus sentits. A vegades, aquests esperits apareixen en el somni i causen molta pertorbació. Altres vegades apareixen com a ancians i xuplen la sang dels xiquets xicotets. Però tals fantasmes i esperits malignes no poden romandre on es canta el sant nom de Déu. Mare Yashoda estava fermament convençuda del que diuen els mandats vèdics sobre la importància de les vaques i el sant nom de Vishnu. Per tant, es fa refugiar per complet en les vaques i en el nom de Vishnu amb l'única fi de protegir el seu fill Krishna. Ella va recitar tots els sants noms de Vishnu perquè ell salvara el xiquet. La cultura vèdica s'ha servit de l'atenció a les vaques i del cant del sant nom de Vishnu des dels albors de la història i les persones que encara segueixen els costums vèdics, especialment les famílies, mantenen almenys una dotzena de vaques i adoren a la deïtat del senyor Vishnu que tenen a casa. Les gopis majors de Vrindavan estaven tan concentrades en el seu afecte per Krishna que volien salvar-li encara que no hi havia necessitat de fer-ho perquè ell ja s'havia protegit a si mateix. No podien comprendre que Krishna era la suprema personalitat de Déu actuant com un xiquet. Després de realitzar les formalitats per a protegir el xiquet, Mare Yashoda va prendre a Krishna i li va permetre mamar del seu pit. Una vegada el xiquet va estar protegit pel Vishnu Mantra, Mare Yashoda va sentir que ja estava fora de perill. Mentrestant, tots els pastors de vaques que havien anat a Mathura a pagar els impostos van tornar a les seues cases i es van sorprendre en veure el gegantesc cadàver de Putana al mig del camí. Nanda Maharaj va recordar la profecia de Vasudeva i ho va considerar un gran savi i un yogui místic. De no ser-ho, com va poder predir l'incident que va succeir durant la seva absència de Vrindavan? Tots els residents de Vraja es van unir per a fer trossos al gegantesc cos de Putana i amuntegar-lo amb llenya sobre una pira per a reduir-lo a cendres. Quan tots els membres del cos de Putana van ser cremats, el fum que emanava del foc feia olor al perfum anomenat Aguru. Aquest aroma es devia al fet de que havia sigut executada per Krishna. Això significa que la bruixa Putana es va alliberar de totes les seues activitats pecaminoses i va obtindre un cos celestial.
Heus ací un bon exemple de la bondadosa misericòrdia de la Suprema Personalitat de Déu. Putana va vindre a matar a Krishna, però pel fet que ell va beure la seva llet, ella va ser immediatament purificada i el seu cos mort va obtindre una qualitat transcendental. La seva única ocupació era la de matar xiquets xicotets. Només li agradava la sang, però malgrat la seva enveja a Krishna, va aconseguir la salvació perquè li va donar a beure la seva llet. Així, doncs, què pot dir-se d'aquells que són afectuosos amb Krishna, el qual consideren el seu fill i que, amb gran amor i afecte, li serveixen sempre a ell, la suprema personalitat de Déu i la superalma de tota entitat vivent? Es conclou, per tant, que fins i tot la més mínima energia dedicada al servei del Senyor proporciona immensos beneficis transcendentals. El servei devocional en consciència de Krishna és tan sublim que fins i tot un xicotet servei prestat a Krishna, deliberadament o no, proporciona el major benefici transcendental. El sistema d'adorar a Krishna oferint flors també és beneficiós per a l'entitat vivent que està confinada a l'existència corporal de l'arbust que produeix les flors. Quan s'ofereixen flors i fruits a Krishna, l'arbre que els va produir també rep molt benefici, indirectament. La cerimònia d'adoració és, per tant, beneficiosa per a tots. A Krishna l'adoren grans semideus com Brahma i el senyor Shiva. I Putana va ser tan afortunada que ese mateix Krishna va jugar en la seva falda sent un xiquet. Els peus de lotus de Krishna, que són adorats pels grans savis i devots, van trepitjar el cos de Putana. La gent adora a Krishna i li ofereix menjar amb gran reverència i devoció. No obstant això, ell va prendre la llet del cos de Putana. Per tant, els devots invoquen que si, simplement oferint alguna cosa com a enemic, Putana va obtindre tant de benefici, qui pot calcular el benefici d'adorar a Krishna oferint-li amor i afecte? Per tant, només Krishna ha de ser adorat perquè tota classe de beneficis esperen a l'adorador. Encara que Putana era un esperit maligne, va obtindre elevació igual que la mare de la Suprema Personalitat de Déu. És evident que les vaques i les gopis majors que van oferir llet a Krishna també van ser elevades a la posició transcendental. Krishna pot oferir qualsevol cosa, des de l'alliberament fins a qualsevol cosa materialment concebible. Per consegüent, no pot haver-hi cap dubte de la salvació de Putana, la llet corporal de la qual va estar succionant Krishna durant tant de temps. I com dubtar sobre la salvació de les gopis que tant volien a Krishna? Indudablement, totes les gopis, els pastors, les vaques i tots els altres que van servir a Krishna en Vrindavan amb amor i afecte es van alliberar de la miserable condició de l'existència material. Quan tots els habitants de Vrindavan van olorar la bona aroma del fum de les restes de Putana, es van preguntar els uns als altres: d'on ve aquesta exquisida fragrància? I, mentre conversaven, es van adonar que era el fum que provenia de Putana. Apreciaven molt a Krishna, i quan es van assabentar que la bruixa Putana havia mort a les mans de Krishna, van oferir afectuoses benediccions al xicotet. Després de la crema de Putana, Nanda Maharaj va tornar a casa i immediatament va pujar el xiquet a la seva falda. Estava molt satisfet que el seu fill s'haguera salvat d'aquesta gran calamitat.